Les traces de material radioactiu es van detectar a principis del mes d'abril en un dels pous de la central nuclear. S'han trobat unes substàncies radiotòxiques, però també tinc que explicar que les substàncies radiotòxiques són traces, no són partícules ni hi ha res, no? Llavors, tot això està passant a dins dels edificis d'auxiliars, que són uns edificis que estan dins de lo que és la zona controlada central nuclear i, per tant, forma part de l'activitat que està produint la central nuclear, que, com molt lògic és, pues, hi ha estos elements radiotòxics. En la petició a la Fiscalia, els advocats recorden que els piezòmetres es troben sota de la contenció del reactor, que les substàncies són artificials i que només poden procedir del reactor o de la piscina de combustible gastat. Demanen que s'obri una investigació per determinar-ne l'origen i minimitzar el risc per al medi ambient i les persones. Alerten que, malgrat l'Associació Nuclear d'Ascó-Vandellòs i el Consell de Seguretat Nuclear parlen de traces petites d'elements radioactius, podrien estar fallant les barreres que posseix la central per evitar que la radioactivitat s'escapi. De fet, insisteixen que les darreres incidències detectades a les centrals nuclears catalanes evidencien l'envelliment del parc nuclear. El despatx RB20 Advocats confia que la denúncia serà admesa a tràmit, com ja va passar en l'escrit presentat per una fuita a la barrera de contenció detectada al febrer a la central de Vandellòs 2.